per primera vegada posem sobre la taula un model de treball, que és el pagament per uns serveis de conservació de la natura i de prevenció d'incendis en aquests ramats. No estem compensant, no estem subsidiant, no estem donant subvencions, sinó que estem contractant aquests ramaders perquè facin la feina de prevenció d'incendis. A mi em suposa esforç de desplaçament. Tinc la granja a prop relativament, però haig de pujar cada dia. Ha sigut tot un tema d'adaptació. Hem començat amb proves primer amb malles, després això no anava bé. Hem anat provant, ara fem pastura dirigida i anem fent proves mirant quina és la millor opció. Els animals joves s'han adaptat molt bé, els més grans els hi ha costat més, però mica en mica anem posant fil a l'agulla i sembla que va bé, vull dir que els animals estan en molt bon estat i estic content d'això. Patufa, un moment, Patufa, vine aquí, és la Patufa. Vine aquí, vine aquí. Som un sector, el sector oví, cabrum, extensiu o semi-extensiu, és un sector que estem tocats bastant de molt, estem a l'oví. Som el sector més marginat que hi ha al món de la ramaderia i al món de l'agricultura, si ho juntem tot. I això podria ser una oportunitat, perquè som els únics que seguim fent pastura dirigida, que podem portar els animals cap aquí i cap allà. Amb tota aquesta potencialitat, més o menys identifiquem, de l'ordre de 20.000 hectàrees i uns 500 ramats. Això és el màxim potencial que tenim. La idea seria, de cara a l'any que ve, ja poder fer aquesta contractació, no? A nivell d'una empresa que pugui acompanyar, assessorar els pastors amb tota la paperassa i tot el que implica.